si voleu. No, més que res, agrair-vos a tots la vostra presència i sobretot al senyor Hernández i al Santi Vidal que m'hagin convidat a presentar aquest llibre. Jo m'haureu de permetre, però primer de tot tinc molta enveja que el senyor Hernández pugui estar sempre amb jutges, perquè si una cosa tenim els periodistes és que sempre tenim una porta entre nosaltres i els jutges, i si hi ha un únic jutge amb el que saps que el pots trucar per telèfon, li pots enviar un correu electrònic o presentar-te al seu despatx avisant i que et rebi, és en Santi Vidal. I de fet, jo fa molts anys feia informació judicial, ara ja fa molt temps que estic tancada en un despatx i ja no faig carrer, que diuen els meus companys. I quan a mi em van proposar a finals dels anys 90 fer informació judicial, jo em vaig espantar molt, perquè els meus companys habitualment defugim de fer aquest tipus d'informació precisament perquè és molt difícil, i és molt difícil perquè és un àmbit complicat d'entendre, perquè no tenim formació jurídica ni molt menys, però aleshores la gent que ens pot ajudar a comprendre les decisions jurídiques són els jutges. I no hi ha jutges amb qui puguis parlar, o jutgesses, en aquest cas, que ara cada cop, crec que per sort, són moltes i això està molt bé. Aleshores, en Santi Vidal era com la llum al final del túnel, vull dir, sempre que teníem un dubte, ja fos d'una sentència seva o de qualsevol altra, tots estàvem allà sempre fent cua a partir de les 12, que era quan ens podia rebre, o just abans de dinar, perquè ens expliqués allò que no enteníem, perquè com ell explica el llibre, el llenguatge judicial, perdoneu-me, no l'entén ningú, i de fet llegint el llibre, que no us ho explicaré perquè crec que l'heu de llegir, se'm va escapar el riure quan en un moment expliques l'anècdota que hi ha jutges que sembla que si quan més complicat ho fan, sembla que en saben més, i fins i tot feies la broma del cortar i pegar, no? D'agafar un text judicial i començar a enganxar trossos de sentències perquè es vegi que has consultat moltes coses, has fet moltes coses, però al final, bueno, però vols anar al fons de la qüestió a explicar-me per què i per què decideixes això? I això em costa veure que s'estigui solucionant perquè a vegades m'arriben sentències a les mans encara, quan hi ha temes importants i el redactor que fa tribunals li agafes la sentència i veus, han passat 15 anys des que tu feies aquesta feina i la situació continua sent la mateixa. Però bueno, ara hi ha batalletes a banda. A veure, el Santi Vidal, el que us deia, quan el diari, no només el meu, el Punt Avui, a qualsevol diari, qualsevol tele, qualsevol ràdio, necessita la veu d'un expert del món de la judicatura perquè ens obri els ulls, malauradament a l'agenda només tenim un telèfon i no és el mòbil perquè no en té. Vull dir que a sobre costa de trobar-lo. Però això a mi em sap molt greu, perquè jo crec que han passat anys i continua sent tu. No hi ha massa gent amb la que puguis acostar-te i t'expliquin les coses, i crec que això és una cosa que sé que molts companys meus a l'escola judicial fins i tot ho han explicat, que ha de millorar aquesta comunicació, i aquest és un dels pecats transversals que hi ha en el llibre, que és una mica la resistència al canvi. Jo crec que ve donada perquè la justícia es tanca i la justícia està, crec jo, i ja després ja m'esmenarà, si no en la Santi Vidal, per servir, és un servei públic i el públic som els ciutadans i el que mantenint-se cadascú a l'espai que li toca, és important que la gent pugui conèixer el perquè de les decisions que es prenen, perquè moltes vegades les malinterpretem, i reconec que ho fem malament, per desconeixement, perquè no hi ha ningú que ens expliqui què passa, perquè és cert que moltes vegades tu veges una cosa i dius que això és una injustícia, i després resulta que parles amb un jutge, t'explica què diu la llei, t'explica i dius, ah, doncs aleshores sí que tens raó, o la pots tenir, puc estar d'acord o no, però segons la llei això es fa així. Aleshores, aquesta vocació que té el Santi Vidal de divulgar és el que ens trobem amb el llibre, amb els 7 pecats, els 7 pecats capitals, que trobo que és un llibre que analitza d'una forma molt realista, crítica, valenta i entenedora com està ara la situació a la justícia, que ens diu què funciona i què no funciona, qui funciona i qui no funciona, per què hi ha coses que no funcionen i perquè hi ha coses que sí funcionen. I a mi el que trobo que és important és que hi ha molta crítica, és cert, però també hi ha moltes propostes, hi ha un munt de propostes en aquest llibre, que seria bo que els senyors que estan als despatxos del Ministeri, del Departament i de la Comissió Europea, si cal,
se les llegeixin i intentin només fer una miqueta del que ja proposa ell, em sembla que ja la situació canviaria molt. Aleshores, haig de dir que no és el primer llibre que escriu en Santi Vidal analitzant quina és la situació de la justícia. De fet, consultant a l'hemeroteca he trobat una entrevista que li vaig fer jo precisament l'any 2002 amb un llibre que es deia Injustícia, que era una primera anàlisi de la situació de l'administració de justícia. I recuperant el text, observo que molts dels pecats que tu ja has detectat en aquest segon llibre ja hi eren al primer. Uh-huh. Amb l'afegitó, que jo crec que és el més greu, que és que han passat 10, 12, 12 anys i en lloc d'anar millor, podríem dir fins i tot que hem anat a pitjor. És a dir, hi han canviat coses, han canviat els edificis, potser hi ha més ordinadors, que hi hagi més personal, ho dubto, potser hi ha més funcionaris que ho dubto, les lleis més o menys continuen sent les mateixes, la manera d'organitzar l'oficina judicial continua sent la mateixa, però en canvi el món a fora va evolucionant i l'administració de la justícia continua estant allà on està. I és una altra vegada, tornem una altra vegada mateix, a la resistència al canvi. Sí que és cert que l'administració de justícia no pot canviar d'un dia per l'altre, no es pot fer d'un dia per l'altre sense consensuar mesures i amb l'acord de totes les parts, perquè és prou important i és un dels fonaments de la nostra democràcia, però van passant els partits, van governant i aquí no es canvia res. Hi ha molts projectes de llei, de reforma, es parla de pactes per la justícia, però vosaltres ho sabreu millor que jo perquè molts hi treballeu, els canvis són mínims, però en canvi la societat va evolucionant molt ràpid i per contra us van demanant a vosaltres respostes a problemes que els polítics a més no saben com resoldre, que és una altra de les qüestions que tu també analitzes al llibre. Aleshores el Santi Vidal, i ara ja entro amb el llibre, que no us el voldré explicar tot, però agafaré un parell de pinzellades. Se'n compraran, eh? Ja, ja. I així, després començarem a taladrar-lo amb preguntes, que de fet és el que a ell li agrada, no? Que la gent li pregunti coses i explicar-les. Clar, se li nota en el llibre que és un professor, i que millor que un professor per explicar les coses amb exemples ben entenedors, no? I aleshores és molt bona la idea d'haver agafat els pecats i trobar-los i posar-los una cara, perquè qui més qui menys aquestes cares les coneixem, no? I aleshores si el senyor Baltasar Garzón podria representar la supèrbia, el jutge instructor del cas Millet, el primer jutge del cas instructor del cas Millet podria potser representar la peresa, la ira la tindríem representada amb el cas Parot, amb el cas Breton, amb el cas Mariluz, l'enveja amb el cas Egunqueria. Vull dir, tots són companys de professió als quals els hi retreu coses i també els hi lloa coses. I també hi ha jutges que hi lloa la feina que fan. Perquè en el fons tu veus que en Santi s'estima la professió i s'estima també aquells que exerceixen i que administren justícia i que són humans i es poden equivocar, però això no retreu que un company els hi pugui retreure. Faig un kit-kat i us dic que a la meva professió això no passa, i menys públicament, perquè mai saps si després hauràs d'anar a demanar feina al periodista aquell que t'has carregat. Vull dir que això també ho heu de tenir en compte. Aleshores, per exemple, i us faré algun apunt en el cas del jutge, del magistrat de l'Audiència Nacional, aleshores no sé si l'hauria de dir exjutge, no ho sé, això ho sabries tu millor que jo, Baltasar Garzón. I ara és ex. Ell vol ser molt just amb el personatge, eh? Igual que li retreu algunes maneres de fer, també li reconeix algunes virtuts, perquè és un jutge estrella, amb llums i ombres, i el temps crec que l'acabarà posant al seu lloc quan podrem analitzar amb molta distància la feina feta. Però quan ell parla, quan el Santi Vidal parla del cas del Baltasar Garzón, i recorda la instrucció, com va anar la instrucció del cas Gürtel i quins fets li van suposar que actuessin penalment contra ell, que el Santi Vidal diu una cosa que a mi és de la que voldria destacar-vos. Ell diu, el que la societat espera de nosaltres és que sempre, dins de l'àmbit de la legalitat vigent, trobem els arguments jurídics i ètics que justifiquin la nostra decisió. És a dir, un jutge
em ve d'un bé major per poder pillar els dolents, us parlo en llenguatge més de carrer, el que no pot fer és saltar-se la llei. Per molt Baltasar Garzón que et diguis, i això tu expliques que ho expliqueu als alumnes de la facultat des del primer dia, i aquest senyor no sé si pensava que s'ho podria saltar per ser qui és. No? Aleshores, a la seguretat jurídica, que és un mot que, perquè no he pogut ficar el llibre en un programa d'aquells que van sortint paraules més destacades que altres, saps allò que fem a vegades als diaris quan el Mas fa un discurs o el Zapatero en feia un o en Rajoy, aquesta seria una de les paraules que sortirien ben grans marcades, de que tu parles molt de la seguretat jurídica perquè és la clau de volta del sistema jurídic. Aleshores, derivant del cas Garzón, això em serveix per lligar amb una altra de les qüestions que plana pel llibre, que és la politització de la justícia. Després ja parlarem de la judicialització de la política, que és el que ara ens toca més de ple, però sí que hi ha una politització de la justícia i també és un tema que plana transversalment a tots els pecats que tu relates. O sigui, tu has anat fent allò llistat en vertical i jo faig allò en transversal, no? Perquè aquesta politització es troba quan parlem de la corrupció i de les mesures que no es prenen des dels partits polítics per lluitar contra la corrupció, perquè habitualment els casos més sonats de corrupció afecten a persones que ocupen càrrecs públics o els han ocupat. Després tenim la politització a l'hora de triar els membres dels òrgans de govern dels jutges, el Consell General del Poder Judicial, el Tribunal Constitucional, el Tribunal Suprem. I tu aquí també vas, és que no us ho explico perquè si no no té cap gràcia, però és pim-pam, pim-pam, o sigui, van rebent tots, no? I aleshores el que això ha acabat passant, i amb això jo estic totalment d'acord amb ell, i suposo que ho compartireu, és que, i ho dic textualment, diu, el que ha fet més mal a la nostra imatge professional ha estat la progressiva politització del sistema. Això, de fet, és una qüestió que us preocupa als jutges, i una prova és que a finals de l'any passat vau signar un document uns 2.000 jutges d'arreu de l'Estat on demanàveu mesures per millorar les relacions o sanejar-les, o no sabria ben bé com dir-ho, entre la política i la justícia. I aquestes, faig allò, esmena 3, principalment es tractava de modificar el sistema de selecció dels membres del Consell del Poder Judicial, deslligar-los del repartiment que fan els partits, de quotes, vull dir, som... Després, el mateix i similar amb el Tribunal Constitucional, també amb l'accés de professionals del tema, no d'amics professionals, i ho deixo aquí. I després el tema de la derogació de la llei de l'indult, que mira, precisament acaba de sortir una informació que deia que la Fiscalia s'ha posicionat en contra de l'indult del Matas pel cas. Una bona notícia. Que anem. Sembla que el Gallardón està fent que... Va dir una cosa i sembla que de moment, ja veurem fins quan, ho està complint, no? De que s'ha acabat això d'indultar polítics condemnats en casos de corrupció que jo crec que ja tocava. Com podeu veure, és que hi ha de tot. Vull dir, és un llibre que està ple de reflexions que jo no sabia, quan em va demanar de presentar el llibre, no sabia per on començar, perquè cada capítol dona per fer 20 tesis doctorals. Vull dir, és així de dens, no? Però alhora té la cosa aquesta que està escrita en un llenguatge que tots el podem comprendre, vosaltres que sou de la professió, però la gent del carrer també pot entendre perfectament per què passen segons quines coses. De la mateixa manera que desmuntes molts dels clixés que estan instal·lats a la societat i que no s'ajusten a la realitat. És allò que un cas fa que tots paguem o pagueu i les coses no funcionen així, perquè per sort els jutges que treballen, que llegeixen, que són independents, que no pensen en promocionar-se políticament, són la majoria, perquè si no això aniria fatal. D'acord? Aleshores... Ja no sé si parar i començar a preguntar-li coses, perquè suposo que qui voldreu explicar, escoltar és el...